Diríem, hi ha coses que no es mostren a la pel·lícula i que passen a la novel·la. Jo em centraré en la novel·la. La pel·lícula tindria un altre dia un altre tema, perquè jo crec que és... Jo, és una de les meves pel·lícules preferides, m'agrada moltíssim, sobretot aquesta de Stephen Frears, entre altres coses, perquè té aquests actors i aquestes actrius que tu has esmentat, i aquí hi ha un duel d'actuació espectacular. Però la novel·la és que és encara més fort quan la gent la descobreix, probablement després d'haver vist la pel·lícula, que tothom més o menys la té en l'imaginari així col·lectiu, perquè són 155 cartes. És una novel·la epistolar, escrita per un militar. Un militar que va donar forma, diríem, a totes aquestes intrigues i passions, aquest joc, que al final és un joc de poder. Hi ha seducció, hi ha amor, hi ha sexe, hi ha mort, però sobretot és un duel de titans, és un joc de poder entre un home i una dona. L'home és el llibertí, el vescomte de Valmont, un individu, la reputació del qual està precisament en exercir de seductor. Està, diríem, ben vist, forma part del seu paper, el seu rol a la societat. Això es publica el 1782. Estem a punt de la gran, diríem, debacle històrica, el gran esdeveniment que va marcar no només el destí o el futur de França amb la Revolució Francesa el 1789, sinó de tota Europa. Per tant, estem en aquest moment en què tot està com a punt d'esclatar. I aquí es construeixen totes aquestes intrigues, tots aquests jocs de salons, tots aquests miralls que mostren imatges que no són en realitat, no? La veritable imatge que sempre queda com al darrere, aquestes portes que s'obren i van a passadissos secrets que porten altres portes, tots aquests jocs de comunicacions internes, que aquí això es descriu perfectament a partir de la carta. És a dir, jo crec que el que és magistral, i encara després d'haver vist la pel·lícula encara sembla més magistral quan es llegeix la novel·la, és que Coderlo de la Clo hagi sabut trenar aquestes 155 cartes de tots els personatges implicats en la història, que hem dit que, òbviament, pivota sobre l'eix, que és el vescomte de Malmont, però té a l'altre costat la marquesa de Merteuil, que és un personatge, una heroïna extraordinària, des d'un punt de vista en què es tracten d'igual a igual, i en les cartes es diuen la nostra missió és conquerir, és a dir, tots dos, però, clar, amb una diferència fonamental, que és el gènere. És a dir, la marquesa Merteuil és una dona. Una dona pot fer una determinada sèrie de coses, unes altres no. D'entrada, el matrimoni, com sabem, era un matrimoni en què tu no decidies contra qui et casaves. Dic contra perquè, en realitat, els matrimonis eren que casaves contra algú. Diríem que l'odi naixia abans o des del moment en què et deies amb qui t'havies de casar. I aquesta dona és vídua. Afortunadament et casaven amb individus, dic afortunadament dins del mal de la situació, amb individus molt més grans i, per tant, hi havia la possibilitat que es morissin abans. Llavors ella decideix no tornar-se a casar per poder gaudir d'una determinada llibertat, diríem. I aleshores aquesta llibertat ha de ser oculta en el seu cas, perquè estem en això de les públiques virtuts, però els vicis privats. Aleshores una dona en el seu temps està... Jo crec que la imatge de la cotilla, diríem, d'aquells vestits d'època, és la imatge que serveix perfectament per veure com es moldeja, diríem, a les dones, perquè juguin un determinat rol, i en aquest cas la marquesa Merteuil és conscient de quines són les seves circumstàncies històriques, però considera que ha de venjar el seu gènere. I ha de venjar-lo com? Doncs intentant dur una vida el més, diríem, lliure possible. Té amants, i per tant els té la intimitat, però no es torna a casar perquè ningú li pugui donar ordres. Aleshores, aquest duel de titans entre aquests dos personatges troba el seu punt, que havien estat amants en el passat, troba el seu punt de contacte en el moment en què la marquesa de Merteuil li demana al vescomte de Valmont que perverteixi a una futura esposa d'un ex-amant que l'ha abandonat amb ella. Això ella no ho tolera. I aleshores li diu, aquest ex-amant vol una noieta que hagi tingut una formació religiosa, que aquí és... El Martí abans m'ha escrit un tuit, diu, la Uma Thurman tan ingènua. Dic, ingènua, ingènua, acaba al final sent la més perfecta de les professionals. Perquè el vescomte de Valmont l'ensinistra perquè aquella nena angelical de vida monacal acabi comportant-se en l'espai de la màxima privacitat, la intimitat, com és les relacions sexuals, com una veritable professional. Hi ha tot aquest procés d'ensinistrament, però al mateix temps hi ha una altra història que el vescomte de Valmont ha buscat com a quina estratègia li portaria encara més prestigi. I quin és aquest? Seduir
algú que està molt orgullós de la seva vida, algú que viu d'acord amb els seus principis, que és una dona casta, que és una dona casada, que és una dona, per tant, que no contempla de cap de les maneres l'adulteri, que és una dona religiosa, que és la presidenta de Turbel. I aleshores, el vescomte de Valmont es posa com a l'objectiu la presidenta de Turbel, que és la Michelle Pfeiffer en la pel·lícula de la que estàvem parlant. I aleshores, què passa? Que en aquest procés de seducció, el seductor acaba sent seduït. I aquesta altra dona que es contraposa a aquestes dues heroïnes, la presidenta Turbel a la marquesa de Merteuil, la presidenta de Turbel, que creu en tots aquests valors, la seva caiguda, en realitat no és una caiguda, és una sessió per amor. Quan ella s'enamora també i respon a aquest amor amb el vescomte de Valmont, aquells moments que viuen en la més absoluta intimitat, ella té aquesta nova dignitat, no és una pecadora, no es considera una pecadora. L'amor, en aquest cas, ella que és tan cartesiana des d'un punt de vista racional, és absolutament romàntica des d'un punt de vista carnal. I aleshores, finalment, això en ella genera un conflicte. Quin és aquest conflicte? No l'ha decidit ni ell ni ella. La marquesa de Merteuil és l'aranya, no?, que va filant tota una gran tranyina en què van havent-hi víctimes. La marquesa de Merteuil sap perfectament que el vescomte de Valmont s'ha enamorat de la presidenta Turbel, i això ella no ho pot tolerar. I aleshores hi ha un moment en què li envia una carta i li diu: sabeu que hi ha un rumor a la societat? I li explica una història en què un individu s'havia enamorat d'una dona i ara tenia mala fama. Perquè, clar, aquest és el seductor seduït. I aleshores li explica com trencar amb aquesta dona. I aquest no trencar és la frase que es repeteix d'una manera que és una escena brutal de la pel·lícula, que el John Malkovich trenca amb la Michelle Pfeiffer dient-li: it's beyond my control, eh? No ho puc evitar, eh? No és culpa meva. Aquest moment, que és el moment en què la presidenta de Turbel i el vescomte de Valmont, evidentment, aquí el seu destí ja està decidit, és el moment en què la marquesa Merteuil ha llançat la sageta directa al cor de la presidenta de Turbel, però ha acabat també, en aquest sentit, amb el vescomte de Valmont. És a dir, aparentment s'estan jugant el cos, però s'estan jugant també la vida. Gràcies, Laura. Ens volies parlar també de l'homenatge a Gabriel Ferrater a través de la xarxa. Bé, volia esmentar això. Hi hauria moltes coses a dir d'aquesta novel·la, però també volíem esmentar que aquest cap de setmana, de fet, diumenge, es va produir, de fet, hauria estat l'aniversari, el 90 aniversari de Gabriel Ferrater, si no s'hagués suïcidat ara fa 40 anys, i la xarxa li va retre un homenatge en forma de piulades a Facebook, a Twitter, als blogs, i es van córrer lliures els versos de Ferrater. Va haver-hi ocasió per rellegir la seva poesia, i aquesta mena d'homenatges a la xarxa sempre ens permeten veure que la literatura és una cosa viva i d'avui. Gràcies, t'he de tallar, perquè tenim una informació d'última hora quan falten 4 minuts per les 12 del migdia, i és que Sirsa, l'empresa líder del joc a l'Estat, es postula per construir el macrocomplex Eurovegas a Catalunya. Ja saben, falten molt pocs dies per saber-se si el magnat Sheldon